Dos cotxes han xocat a primera hora d'aquest matí a la carretera general de Menorca. L'accident ha passat poc abans de les 6:30 a l'altura de Torre-solí, molt a prop del desviament que va cap a Es Migjorn Gran. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat diverses unitats de la Guàrdia Civil i una ambulància del 061 que ha atès l'ocupant d'un dels vehicles. La Guàrdia Civil investiga les causes de l'accident que ha alterat el trànsit fins que s'han retirat els vehicles que ocupaven part d'aquesta via.